Sabeu on me trobe, no? Com no tenim que saber-ho? Estem en la Font de Quart, en la Font de Quart. Però ja vegeu que aigua, poco. Poco no, gens, algun xarco n'hi ha. Bé, pareix ser que això està passant totes les dies, val? Totes les dies. No plou i estem sofrint. La setmana passada vaig veure que el que és el pantano de d'Algar, bueno, jugaven a futbol, els crios en ell. Això què vol dir? Que no n'hi ha aigua. No n'hi ha aigua, els motors se fiquen en marxa. No ho sé, uns diuen que 100, altres 200 motors, tots se fiquen en marxa. Estan tots allà dalt. Agafen el riu de soterrani de la font, se xuplen tota l'aigua. La font se queda seca. No és que se queda seca, és que és algo dramàtic veure com a les 8 del matí, a les 8 del matí que estan tots els motors en plena producció de xuplar aigua, se veu que així és com si apareguessin sifons, se traguen l'aigua, se la traguen. No és que se queden l'aigua que passa per el riu subterrani, no, sinó és que l'aigua que n'hi ha així a la font se la xupla el sifó. I és quan se queda a zero. Com heu vist les imatges, no pot eixir l'aigua per el canal de la font. Ja no eix, no aplega. Està clar, s'ha quedat seca, no pot aplegar. Però a la nit torna a pujar el nivell. Quan els motors paren, tornen a pujar els nivells. Aleshores ja pot eixir alguna d'aigua. Si hauria d'haver un poc més de consciència per part de regants, que bueno, són motors que molts d'ells no estan, pareix ser que regulats, no? La qüestió és que és la que estem sofrint. Ja feia molts anys que això no ens passava. Espero que puga parlar avui en la sequera major, Sari. Aleshores, ella que ens conte millor què és el que està passant així, no? Però ja vegeu. Són al voltant de la una de migdia. Això és al voltant de la una de migdia. Ja he vist algun brollet de que està entrant aigua dins de la font. Ja pareix que estigui entrant. I això és totes les dies. Se xupla l'aigua, quan paren els motors, torna a entrar l'aigua. Ja esteu veient la tristea que significa. Bueno, també dir, aprofitant que estic així xerrant amb vosaltres, és lo bruta que està la font. Ara, clar, ja no tenim aigua i ara se veu el que les persones respetem, no? Este lloc com altres talls, no? Bueno, macetes, ranxoles, bueno, el que faig a falta. Ja estem apreciant que la crisi de l'aigua ha plegat a la font. Des de quan la veus aixina? Aixina, doncs, des del divendres que es comença a baixar aixina, baixa el que és la bassa i en coses d'hores se queda buida. Entonces, divendres, com antes se regava de nit, però segurament reguen de dia, a baixar la llum, entonces reguen a totes les hores, entonces perjudica a la font. I les bases pues, se queden buides conforme estan ara. Però estàs apreciant-ho a aquest nivell tan complicat a partir de l'últim divendres, no? Sí, sí, l'últim divendres, la setmana passada. El dijous n'hi havia una quantitat, el dijous passat, i que antes era dimecres. El dimecres baixava molt, però a partir del dijous passat estava ple d'aigua, ja se podia regar i tot. I normalment a les 8 del matí és quan es comença a pujar la bassa, però des del divendres passat que ni puja ni baixa. Quan jo vinc així sobre les 7 del matí ja n'hi ha dos pams, baix de la bassa i damunt. Quan estava així, jo estic sobre una horeta, horeta i mitja,
i te dones compte que baixa quasi dos pams. Jo he estat així a les 12 i a les 12 no n'hi ha batxes d'aigua. I ara som al voltant de les 4 de la vesprada i ja veiem que tota la font està pràcticament coberta, no?, d'aigua. Vol dir que està tornant a eixir. Això és que han parat els motors, perquè sobre les 7 del matí pues, estan regant per ahí dalt, per la Retoresa, per el motor de Santa Gema, el motor de Santana, el de l'Arap, està el de Juan Bautista, està... N'hi ha ahí 7 o 8 motors que reguen, antes regaven per la nit, el goteo rega per la nit, que en el goteo no se queda seca, però quan se rega manta, pues sí. Si ara estan regant de dia, pues la llum és més barata, pues suposo que serà per això, perquè has d'ara, damunt no n'hi ha, i el regajo està buit, i els aquífers pues, estan temblant. O sea, és que... possible que el que queda de dia, d'avui, el nivell de l'aigua pues, puja al voltant de 50 o 60 centímetres. Puja hasta que són els sequiols. I allà a les 10 i mitja, un que tenia que regar sobre la nit, me toca per telèfon a les 11 i mitja dient que es començava a eixir del sequiol, però no arrega res. A les 7, quan jo vengo ja estava seca i ja estava en dos pams. O sigui que tot el que ha regat, que reguen els goteos per la nit, és el que ha baixat i no ha deixat que s'ampliga. Com ara se buida tant, pues no arriba ni a les sèquies ni a res. No arriba a ningú lloc de lo que reguem les baix. He tornat a la font a les 8 i mitja de la vespre, del mateix dia. Tot este recorregut que fa de vídeo és en el mateix dia. A les 12 del matí, a les 4 de la vespre, que ha estat en Sari, i ara són les 8 i mitja. Bé, doncs tot el procés hem gravat. A les 12 i mitja, una del migdia, la font fang. Començava a aparèixer alguns xarquets. A les 3 i mitja, 4 de la vespre, la font ja se veia tota lluenta. Pràcticament lluenta. Llevant ja uns montículs de terra allí a la dreta, tirant les paelles. I ara, a les 8 i mitja de la vesprada nit ja, com esteu veient, la font ja està completament plena d'aigua. Encara falta al voltant d'uns 20 centímetres perquè agafi el nivell que li correspon. Però bueno, segurament el va agafar fins allà a les 11 de la nit, que és quan començaran els motors a ficar-se en marxa. Aleshores, el nivell de la font tornarà a baixar i començar tot el procés de cuidar, omplir, cuidar, omplir. Això és el que està ocorrent actualment en la Font de Quart.